Hola, persones sàvies! Benvingudes al nostre canal de YouTube. En aquest primer vídeo, com no pot ser d'una altra manera, parlarem de YouTube mateix, i més concretament de la presència de les universitats catalanes en aquesta plataforma. Com podeu veure a la pantalla, he estat recopilant una sèrie de dades sobre els canals oficials de les nostres universitats a YouTube. I mirant una mica així per sobre m'he portat una sorpresa força gran. I és que les nostres universitats estan terriblement infrarrepresentades en aquesta plataforma. Deixeu-me que us expliqui per què. A veure, a mi em sorprèn moltíssim que una universitat, deixeu-me mirar la xuleta, com pot ser la Universitat Oberta de Catalunya, la UOC, amb 70.000 estudiants, com pot ser això, que una universitat amb 70.000 estudiants tingui 20.000 subscriptors, o la Central, amb 63.000 estudiants, 7.000 subscriptors, la UPC, 30.000 estudiants, 4.000 subscriptors, o el cas de l'Autònoma, que ja és una autèntica passada perquè té 35.000 estudiants i encara no 3.000 subscriptors. En cap cas penso que sigui un problema dels continguts, perquè com podem veure, o podeu veure vosaltres mateixos visitant aquests canals, els continguts n'hi ha de realment molt interessants. No ho sé, és que n'hi ha realment, mengen a part els de la UOC, ja us ho explicaré un altre dia, perquè el canal de la UOC està ple de continguts més aviat de màrqueting, per això també tenen tantes visualitzacions i això, perquè fan moltes campanyes de pagament. Però si tornem a les universitats, com us deia, per exemple, la Central tenen aquesta sèrie de vídeos sobre el mètode científico, que la tenen, que són una passada, que són molt xulos, són molt didàctics, un contingut divulgatiu fantàstic. Com anava dient, no crec que sigui un problema dels continguts. La meva hipòtesi és que les universitats tenen un seriós problema de canals. No arriben a les seves respectives comunitats, si no, no s'explica que comunitats de desenes de milers de persones estiguin representades per canals amb quatre subscriptors. Per mi això és un problema, i no un problema per a les universitats, sinó un problema per a la societat, perquè no és només un problema de les universitats catalanes. Deixeu-me que us ensenyi una petita cosa, un altre dia farem un vídeo sobre aquest tema, però és que si ens n'anem a les 10 primeres universitats del món, les xifres tampoc són per tirar coets. I això vol dir que les universitats, que el món universitari en general no està aprofitant aquest fantàstic mitjà que és YouTube. Al meu entendre, YouTube és una finestra al món per moltíssims joves, i crec que les universitats hi han de ser, i s'hi han de fer visibles i han d'aportar continguts d'alta qualitat, perquè la seva missió, entenc jo, és fer millor la nostra societat. Anem a fer una repassada abans de tancar, perquè anava a acabar el vídeo i quasi em descuido el que volia dir. Anem a repassar el rànquing de les universitats catalanes, així ràpid. Ens trobem, com hem dit, la UOC primera, 18.000 subscriptors, seguit per la UB, Politècnica, la Pompeu Fabra, que almenys en aquest rànquing passa per davant de l'Autònoma, la Pompeu Fabra, a continuació l'Autònoma, que de debò m'ha sorprès negativament la seva posició, Rovira i Virgili, la UDG, la UVic, i ara em preguntareu per què hi poses la UVic? Home, la gent de Som Sàvies som de Vic, i a més, resulta que som alumni de la UVic també, o sigui, si volem posar la nostra universitat al nostre vídeo li posem i puntó. Va, continuem. I finalment aquí veureu, aquesta web encara no l'he publicat perquè em fa una mica de vergonya, la veig bastant lletja i em fa vergonyeta publicar-la, però veureu que la UDE, la Universitat de Lleida, té 0 subscriptors, això no és cert. Quan tu fas les consultes a l'API de YouTube, si el canal té les dades en privat, et retorna un 0, en comptes de tornar-te un error o el que sigui, i per això la Universitat de Lleida en surt que té 0 subscriptors, és perquè no tenen les dades públiques. Moltes gràcies per la vostra paciència, espero el pròxim dia poder-vos ensenyar un vídeo parlant dels vídeos que trobem en aquests canals de les nostres universitats i us animo, sisplau, a comentar aquest vídeo. Fins aviat.